Els nens i nenes d'entre 6 i 15 anys tenen des d'avui una nova zona d'oci a la ciutat. Es tracta de l'àrea de jocs interactius que l'Ajuntament de Mataró ha instal·lat a la plaça Mossèn Joan Pau Pujol, dins el nou Parc Central. Una iniciativa pionera a l'Estat que incorpora les noves tecnologies. Els usuaris han d'escollir un dels jocs de l'ordinador central i interactuar per aconseguir els objectius marcats. La voluntat del consistori és fomentar el treball en equip entre els més petits i al mateix temps evitar el sedentarisme. Són jocs en els que hi ha nova tecnologia, però també hi ha activitat física i sobretot hi ha cooperació. Són jocs de cooperació, en la que un de sol no pot jugar. La qual trenca una mica aquesta idea, aquest mite del que el joc electrònic, el joc de nova tecnologia, és un joc individualista que fomenta el sedentarisme. Doncs aquí es demostra que no. I que precisament l'espai públic serveix per això, doncs per posar les persones en relació, per interrelacionar-les. Funciona a través d'un programa, d'un software informàtic, va connectat a la toma de llum normal, només té 24 volts, amb la qual no hi ha risc pels nanos, i el que té són jocs interactius, jocs doncs, a base de les plataformes, dels pulsadors i els colors. El que busquen doncs, és fer treballs o jocs de repte i de motivació, d'anar a contrarrellotge, convertir la meitat d'un joc en un color i l'altra meitat en un altre, són jocs d'aquesta tipologia. L'àrea de jocs ocupa una superfície de 216 metres quadrats i s'hi han instal·lat tres elements de joc i un rocòdrom. Una vintena de nens i nenes s'han encarregat d'estrenar-los avui mateix. Que és un joc que n'hi ha molts jocs, però n'hi ha un que és una bola i una creu que amb el pes la tens que ficar a la bola. Ahí se tenia de subir para passar a estar allà. Es fan dos equips i han d'anar fent que els botons es fiquin blaus o verds segons el color. La instal·lació, que ha costat més de 97.000 euros, ha anat a càrrec de l'empresa Compan, ubicada a Mataró. Singapur, Copenhague i Estocolm són les altres tres ciutats que també compten amb jocs interactius a l'espai públic.